des de l'Ajuntament donar les gràcies a la Universitat de les Illes Balears i a Edicions UIC per la feina feta. També, Isabel i Joan, gràcies per estar avui aquí acompanyant-nos en aquest acte. I tornar a donar les gràcies a la Bàrbara i a en Pere per tota aquesta feina feta, que han fet moltíssima de feina, són moltíssimes hores de recerca, i res, donaré pas a la Isabel. Això està sols. Benvingut, gràcies a l'Ajuntament de Cap de Pere per facilitar la presentació d'aquest llibre sobre les barques del Bou, i també gràcies a la Bàrbara i en Pere tant per convidar-me a participar al seu llibre com a participar a la seva presentació avui i aquí. Tot acte públic té la seva litúrgia i cada un dels oficiants el seu paper, directament relacionat amb el coneixement que es té de la matèria de l'acte, en aquest cas del contingut del llibre. La Bàrbara i en Pere vos parlaran del seu llibre, de com s'ha fet i tot, i és molt interessant. I com ja dic, hi ha moltíssima feina darrere. En principi són uns 10 anys que li ha costat dur a terme aquesta tasca. Entenc que en Joan ho farà sobre barques i pesca, segurament. I mentre que jo dediqui el temps que m'han adjudicat a comentar un tema present de forma quasi constant del llibre i que per als historiadors, especialment per qui ens interessen més els processos que els fets puntuals, mostra l'inici i l'evolució d'un procés complex que articula diversos components al llarg d'un període relativament curt, el que aquí podria dues generacions, és a dir, uns 50 anys, i que es convertirà en un fenomen de pas considerable. Es tracta d'un procés que no es produeix sols un lloc, sinó un conjunt de llocs quasi al mateix temps i amb característiques similars. Procés del que hem participat molt de nosaltres i del que tenim molt de records. Estic parlant del procés de poblament d'un conjunt d'àrees costaneres de Mallorca a partir de la segona meitat del segle XIX, l'origen del qual s'ha d'entendre com a resultat d'un conjunt de causes com serien, d'una banda, un fenomen extern, el que va suposar la conquesta i colonització del nord d'Àfrica per part dels europeus a partir del primer terç del segle XIX, molt especialment d'Algèria, d'on procedia el perill d'incursions constants de corsaris, que no pirates, que periòdicament assetjava Mallorca. D'altra banda, una sèrie de fenòmens moderns com foren el nou model d'estat que es consolida a Espanya a partir de 1833 i que implantarà una administració pública centralitzada però amb un pes relativament significatiu de les administracions provincials i locals. S'inverteix en la millora de camins, en la construcció de fars, en la creació d'infraestructures portuàries, fets que s'implementaran significativament el primer terç del segle XX. D'altra banda, un feble creixement de població que va fer possible l'esmentat poblament, que en realitat foren petits desplaçaments, en principi sempre se mos ha dit de gent de Valldemossa, això la Bàrbara ho està estudiant en aquest moment, però que també dels propis pobles, que després seran els pobles mare d'aquests nous centres. El creixement, diguéssim, que molt sovint es trobarà vinculat en el camp que s'interessa a una nova activitat comercial com en la pesca. També cal tenir present la incorporació de noves pautes culturals per part de la burgesia illenca, fort influïdes per els principis de l'higienisme que es troben a la base d'una nova forma de cultura i de l'oci com fou l'estivetjat. I també podem, diguéssim, incloure la progressiva inclusió de Mallorca a l'àmbit d'una activitat que a principis del segle ja té un pot significatiu en l'estructura productiva. La indústria dels forasters, com fou qualificada el 1903 per Bartomeu Amengual. En línies generals, aquest procés presenta una evolució amb una doble seqüència. La primera té com a principal característica el desenvolupament de dos tipus de poblament que delimitarà dos espais econòmics i socialment diferenciats. D'una banda, a partir de la creació de colònies agrícoles via segregació parcel·lària de grans possessions
mitjançant petits establiments com la de Sant Pere Artà, la de Sant Jordi Setsalines, la de Porta Coloma Felanitx, la de Porta Cristo Manacó i la de Porta Pollença. Cada rajada és un cas diferent. No es planifica una colònia, com les que s'acaben de citar, sinó que és fruit d'establiment de finques petites, com les Roges, Cas Clementó o els Colldors. I també influirà bastant la construcció de la carretera del Far al 1860. En termes generals, la cronologia d'aquesta forma de poblament s'inicia al territori del segle XIX i es consolida a començament del segle XX, bàsicament després de la Primera Guerra Mundial. Per una altra part, s'ha de tenir en compte una altra fase d'aquesta seqüència, l'arribada d'estiuetjans que comencen a aparèixer també a començament del segle XX, a tots els puestos esmentats, no? I construeixen les seves cases sempre a la vorera de la mar. I també d'un turisme incipient que en el cas de Capdepera es veia tret per les coves de Sermita o coves d'Artà, o en el cas de Port de Manacor per les coves del Drac. Un altre tema a tenir present és que la consolidació d'aquest model de poblament es manifesta, com he dit abans, després de la Gran Guerra, quan la pesca, tal com mostren la Bàrbara i en Pere en el seu llibre, ja queda definida com una important activitat productiva controlada per un conjunt de famílies de les quals el llibre dona bona informació. I sobre les que la Bàrbara, ja he dit, ha iniciat una recerca, el resultat de la qual pot ser força interessant. I d'una altra part, els estiuetjans i el turisme incipient que formen un altre tipus de poblament estacional que igualment defineix un espai econòmic i també un espai socialment diferenciat. Aquest procés, que té el seu inici final des de nou principi del 20, que es desenvolupa a partir de la Primera Guerra Mundial, presenta una eclosió força important, sobretot a partir de la segona meitat del segle XX i especialment rellevant a partir dels anys 60. La pesca es manté com a activitat productiva, però amb una baixa taxa d'ocupació. Ara bé, hem de tenir en compte que els ports mantenen un fort impacte en el paisatge, malgrat que el nombre de barques de pesca ha minvat notablement i els vaixells que ocupen són embarcadors, que ocupen els ports són embarcacions d'esplai. Es transforma radicalment el paisatge urbà. Les cases d'estiuets passen a ser bars, restaurants o botigues de souvenirs en noves denominacions. El que era, per exemple, Can Metge Bolsà, ara és el Cafè Tros, etcètera, etcètera, etcètera. Vull dir, tot ha donat un canvi importantíssim. Es transforma radicalment el paisatge urbà. Les cases d'estiuets passen a... Ah, ja ho he dit. I s'edifiquen territoris mitjançant hotels i edificis d'apartament que ocupen territoris que abans eren terres de conreu, eren pinars o roques. I aquí podríem introduir un altre tema. Tenim que estudiar què són els responsables de l'activitat pesquera, però també seria interessant conèixer qui són els responsables d'aquestes transformacions a gran escala que han introduït una altra, diguéssim, etapa i que ha començat un altre procés derivat de l'anterior però que presenta unes característiques molt, diguéssim, diferències. Qui són els responsables? Els locals? Els forans? Els estrangers? La resposta obre una nova línia de recerca, l'interès de la qual és prou evident. No té molta relació amb el llibre de les barques del Bou, però quan el llibre de les barques del Bou parla de Cala Ratjada, de Port de Pollença, de Manacor, o del Port de Manacor, és correcte dir Porto Cristo o és millor dir Port de Manacor? A mi m'agrada més Porto Cristo. Porto Cristo. Sí, perquè el Porto Colom Pere és correcte o el millor Port de Felanitx? Pues ella és Felanitx. D'on de Felanitx? Bueno, no, jo dic que és Port. D'acord. No, però el curiós del cas és que tots aquests territoris, Pollença, Cala Ratjada, Port de Manacor i Port de Felanitx, són processos que es donen en el mateix temps,
on s'implanten aquestes activitats, però quasi en el mateix temps s'implanten les altres. Vull dir que existeix una doble, un doble aspecte del desenvolupament d'aquests territoris que es té que tenir present a l'hora d'estudiar-lo. Andratx, Sóller, Alcúdi eren ports ja consolidats. Aquests són nous, és a dir, són de nova planta, podríem dir, i que el seu desenvolupament es genera en aquest període. No se tracta d'un gran procés de creixement de població. Mallorca té un petit creixement de població, però sobretot Mallorca presenta un model demogràfic molt interessant, amb una baixada importantíssima de mortalitat infantil i desaparició de les mortalitats catastròfiques. Hi ha processos migratoris, sí, però que tampoc són demogràficament significatius. Per tant, dins aquesta falta de significació demogràfica, el que és interessant és conèixer més la qualificació de totes aquestes famílies que duran a terme una innovació territorial de la qual en aquest moment no sé si ha, de, ha desaparegut la tasca, però està... No, m'ha desaparegut encara. Gràcies. I no, són responsables d'aquesta activitat. De Capdepera hi ha dinasties d'armadors i de mariners que poden seguir fàcilment. Supos que d'esport, de Porto Cristo també, i supos que de Manacor, de Felanins també. A Porto Cristo n'hi havia. N'hi havia. Ara ja no n'hi ha. Bueno, aquesta sí que és més la mort anunciada s'ha fet efectiva. Molt bé. Bueno, aquí la meva presentació, que més que res és contextualitzar aquesta activitat dins un context un poc més ampli, però que curiosament es desenvolupa, diguéssim, en el mateix temps que altres activitats. I ara deixo paraula a qui té més coneixement del tema, en Joan. Bona tarda. Jo ara estic molt acostumat perquè s'ha estat una decepta de jo que jo no m'ho espia ni molt bé. Bé, començaré agraint a la mare de Pere, la gent feinada que els ha dit sobre l'emoció d'aquest llibre, que és una mala d'ara. Feinada que sé que han fet de gust perquè són gent de la mà i de la pesca. Perquè sobre el seu recorregut un bagatge de coneixement sobre la pesca i sobre la recerca en general, aquest llibre els ha servit per profunditzar en un tema que no els hi desalia. Les seves vivències i coneixements del tema segur que s'han vist incrementades en recerca de documentació de difícil localització i en moltes xerrades i entrevistes amb gent del sector, que sempre aporten diferents punts de vista i segurament més d'una sorpresa. El llibre comença amb un pròleg d'en Joan Manresa, Tup, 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 el titula, emotiu, sentimental, i que jo mateix, si tingués la seva traça, podria subscriure en les meves pròpies vivències. Continua el demarcament històric a càrrec dels autors Miquel Deà, Isabel Moll i Ritme Soter. Els primers capítols introdueixen els lectors en un món sovint desconegut, quan no mal interpretat, mal explicat o guiaixat per interessos que poc tenen a veure amb la realitat d'un sector que ja de per si està somès a les dificultats intervents propis del seu àmbit i la seva idiosincràsia. Per acabar, detalla les particularitats de cada moll pesquer o cofreries que han tingut o tenen una relació amb la pesca del poble. Una mica de cronologia sobre l'evolució i desenvolupament de cada un d'ells, en el seu context i en la seva història. Com a la resta de les costes de Mediterrani, a Mallorca existeixen diversos ports i cofreries petites, que tenen les seves pròpies característiques i idiosincràsia. El port de Cala Ranjada predomina, per exemple, els Menors i la pesca del Sol. La pesca del Bou a Cala Ranjada s'adoix un important quadre de mercat, no només pel que fa a la quantitat, sinó sobretot per la capacitat de proveir d'espècies més allunyades de la costa i de difícil, si no impossible, captura per altres tipus d'ormeig. És el cas, entre altres, del lluç, del gerret, del mall, el pops, el cremallà i sobretot la gamba. El sector pesquer, en general, té molts problemes a resoldre. L'activitat pesquera local està disminuint i el repte de mantenir-la és cada cop més difícil. La contaminació i, en general, la pressió humana en tots els sentits
des de bocament de deixalles a la mà, accessos de renaus i llums, utilització en creixent de combustibles contaminants, degradació dels ecosistemes i sobreexplotació, i podem afegir una sèrie de problemes polítics de difícil explicació. Tot plegat ens du una disminució de les captures i una baixa rendibilitat dels pescadors, al que hem de sumar una falta de recolzament i de reconeixement de la seva funció essencial, funció essencial de la pesca, que no és altra que el proveïment d'un aliment bàsic i d'una altíssima qualitat. L'economia local avui dia no depèn, evidentment, de l'activitat pesquera, però sí que aquesta es troba molt arrelada a la seva cultura. Per altra banda, el món de la pesca, per a la majoria de gent, inclús per a persones relativament properes, és considerat una realitat de la que pot se'n formen part. La mà, per ells, és un poc més que una zona d'esbarjo i, amb això, un atractiu i un actiu turístic de primera magnitud. Per al pescador, tot el contrari. La mar, la seva llar, i la pesca, més que un treball, una forma de vida. Probablement dins del món de la pesca, parla de Cala Ratjada, però podria parlar de la majoria de cofradies de les illes, també es troben diferents realitats, bàsicament en funció del tipus d'ormeig. Cala Ratjada, com he dit, és la pesca artesanal i la pesca de l'oceà. Administrativament considerada com a industrial, un tema que vull evitar perquè el conseller un pot desajustar aquesta realitat. Considero que el pesca d'arrossegament que es practica aquí és més proper a l'artesanal que a l'industrial, per dimensions, per capacitat de captura, per volum de negoci, per model d'empresa, que ara sempre familiar i una sola empresa per marca, una sola marca per empresa, per la limitació del horari, si dies de pesca, etc. No es tracta d'obviar els efectes de la pesca al bau en els ecosistemes marins, que evidentment hi són, però que ja estan suficientment incorporats a l'accessió popular. Que faci l'Estat incorporar el terme de destrucció, assolament, fins i tot amb menys que assassins de la mà. A tota aquesta sèrie de problemes hi podem afegir o bé complementar. No vull entrar en la relació causa-efecte entre ells, la majoria són transversals, no només dins de pesca, sinó dins de societat en general. Tota una altra sèrie de dificultats que no ajuden una flota d'arrossegament necessària per mantenir mínimament les estructures comercials, logístiques i socials d'un sector pesquer que es va diluint dins una societat que considera la pesca professional com una feina dura, només accessible per un pocs extravagants i alguns necessitats. Un vaixell més segur i còmode, una maquinària més moderna que facilita les maniobres o un ormeig més efectiu no ha estat suficient per solucionar el relleu generacional. L'alt nivell de vida relatiu intrínsec de les comunitats costaneres on han de conviure turisme i pesca, comporta, entre altres problemes d'encariment i escassetat d'habitatge, i amb això la dificultat per a gent de fora que es podria contratar i podria venir. Les limitacions d'esforç, la millora de la selectivitat, les talles mínimes, els cupos de captura, les redes temporals o la creació de zones no-take per al segment, compleixen la missió d'evitar el deteriorament dels ecosistemes marins i la sobrepesca. Però, per altra banda, fan que la competència comercial en productes d'altres zones menys controlades es faci molt difícil. La solució, aventura, passa per la diferenciació del producte local de proximitat, de major qualitat i de menor petjada carbònica del producte forà. Menys fresc, menys sostenible i menys controlat, però d'un preus amb els que no poden competir. La majoria de gent vol el peix net, escatat, desespinat i pot ser elaborat, arrebossat i a punt de fregir. El peix no ve de la mà, ve del supermercat. I acabant, no puc deixar de passar l'ocasió d'assenyalar un tema que sovint passa desapercebut per a la majoria de gent que no ha viscut aquest món des de dins. La presència de la dona en el sector pesquer. Es casa, en tot cas, en el sector i especialment en la pesca al bau, però d'una rellevància més important dels que es pot pensar. Esposes, mares, germanes, padrines, entre altres, que tot i no sortir d'aquest llistat de la Seguretat Social, de Carral, mínimament de les cofradies, sense elles hauria estat molt difícil, si no impossible, d'un davant les tasques pesqueres. No sols per la gestió de la casa, l'educació dels fills o les relacions socials, més que suficients per al reconeixement de la seva importància, tasques, a més, pràcticament impossibles de dur-se des de la mà. En fi, en el món pesquer, sense elles, no existiria cal ja ni altres llocs. I dones que també sovint implicades en l'administració, en la reparació i armant dels metges i fins i tot en el producte de peix. Això sí,
quasi sempre fora de la mà, des de terra, cosa que avui dia ens hauria de fer mirar. El poc casos de dones enrolades i pescant que veiem ara no fan més que demostrar la seva validesa i competència, tot i estar treballant en un món fet pels homes i per als homes. El que ens hauríem de fer mirar. Bé, espero no haver estat massa pedant. Gràcies, Bàrbara, gràcies, Pere, per un excel·lent treball que quedarà segur com a llibre de consulta històrica. Encara que el millor que té per jo, i crec que pels autors, és que dona l'oportunitat de conèixer un món, un sistema de vida, que ha quedat minimitzat davant l'evolució i creixement de la societat mallorquina. En poques paraules, un llibre per consultar i un llibre per llegir. El que ho demanen de tot cor. Bàrbara, Pere, enhorabona. No us trobo aquí, que no siguis de res. De la presentació del llibre, tothom us demana com és que van se m'ho va ocórrer a fer llibre de Barca del Pau. Això era una corolla del Pere Oliver, que en aquell moment era el meu director general de recerca, jo era secretari de servei de recerca, i me va toquear la meva pell fina, perquè jo som filla de patró. Som filla de patró de Barca del Pau, neta de patró de Barca del Pau, tots venien de Vall de Mosa. No cal que digui que son pare d'en Pere també era un conegut oceanògraf, Miquel Oliver. Per tant, aposta si veus la primera pàgina del llibre va dedicada als nostres pares. També volíem dir que dediquem el llibre a les nostres mares. Però, evidentment, el món de la pesca, si no hi ha les dones darrere, està clar. I jo m'agradaria, si jo ara fos més jove, m'enrolaria amb un barco de pesca mal quan els 20 o 25 anys per guanyar 4 del mes en l'estiu i poder seguir estudiant, això sí. Parlant d'això, evidentment en Joan en sap molt de gestió pesquera, però crec que també puc aportar una cosa. Jo quan era petita, quan era 5, 6, 10, 12, no veia mai mon pare. Mon pare se n'anava a les 5 de la matinada, a les 4, s'aixecava, se n'anava a pescar, tornava a les 3 o a les 4, dormia i tornava a sortir. Per tant, jo mon pare pescar no el coneixia. Perquè el ves, per veure molt, ma mare m'enviava a dinar amb ell, ves a sa barca a menjar un pot d'arròs, perquè més o menys no estava tan grassada com ara, estava molt prima i així a dins sa barca sempre menjava una mica més. Per tant, jo reivindicaria també les condicions dels pescadors avui en dia en el món de sa pesca. Crec que és molt difícil de compaginar un món familiar en sa professió pesquera. De totes maneres, jo recordo el món de la pesca, anar a esperar les barques del bol amb sota patut, malament el sagui apropiat en Andreu Manresa, el topatut és de les barques del bol, li haurien de tornar, sí que és veritat que el pròleg és molt bo, però el topatut de les barques, sentir d'arribar, anar a la barca, aquella olor de quan descarreguen el peix, ja no fan menjar les barques, abans sempre s'arribava feien un arròs amb peix. Per continuar una miqueta de com hem fet aquest llibre, primer em dic per què l'hem fet, ara m'agradaria explicar en dues paraules com l'hem fet. Evidentment, qualsevol treball científic té una metodologia. La gran informació d'aquest llibre és de Capitania Marítima, que hi ha tots els registres de les barques del bol, de les barques del bol. De totes les barques, però nosaltres vam triar les que eren més grans d'uns 10 metres, d'un 10 metres de l'hora, perquè vam suposar que eren del bol. I després vam comprovar tota aquesta informació, evidentment, amb els pescadors. L'IEO també ens ha ajudat. I després hem anat port per port a xerrar amb els mariners, amb els armadors, amb les persones que estaven relacionades amb la pesca. No podria ser d'altra manera, vam venir aquí
que a la Batxada hi van xerrar i donant les gràcies a en Pedro Marquiant, a en Pep Buceda, a Lucià Marquiant, a en Francisco Pons i en Joan Marquiant, que també eren en aquesta xerrada, que van fer un fantàstic berenar a debò de Montesmoll. Una de les coses que us ha agradat més d'aquest llibre ha estat això, estar conèixer gent, conèixer els professionals, anar a tots els ports a veure'ls, i per tant jo m'ho he passat molt bé i ara m'apareix que començarem les anys nous per també conèixer i per seguir una altra vegada aquesta, s'havia de conservar que és del Val de Menorca, però ha estat una de les coses dels materials i mètodes que més m'han agradat fer un treball científic. També hem recollit una gran documentació gràfica i tots coneixeu, fins i tot més que jo, la gran quantitat de fotos que té Antoni Obrador. Moltes, per no dir totes, les fotografies del llibre són seves. Els amor va deixar fotocopiar, els amor va deixar utilitzar, per tant, no ha hagut, però tant per la nostra banda li agraïm, per favor, perquè realment ha estat una bona aportació. Hem començat pels pròlegs, que és el del principi. No deixeu de llegir els pròlegs si teniu ocasió de llegir el llibre. Jo crec que els pròlegs donen molt de valor en el llibre. A veure que nosaltres hem fet una recopilació de barques i de la seva vida de les barques, però els pròlegs són molt enriquidors, tots, des d'Estupatut de l'Andreu Manresa, continuant per la contextualització de Mallorca i els seus motius de per què se van empoblar de la doctora Moll, la contextualització històrica de la pesca del doctor D.A. i la evolució tecnològica i biològica del doctor Bassotí. Els quatre paràlegs són, la veritat, és que molt bons. Jo, per acabar, m'agradaria donar una mica de resposta. Les meves investigacions a Vall de Bosa, Nabel m'ha dit investigació, jo no sé. De moment jo agafo informació. Agafo informació, sí que era d'Espadró de Vall de Bosa, però espero que la investigació m'ajudi a fer la lletra. Perquè jo d'investigació històrica no en sé. Recollir les dades i espero que un dia entre totes dues puguem fer alguna investigació. Sí que és vera que, a grosso modo, podríem dir he mirat tot el padró de 1873 i vos puc dir que un 9% de la població activa posa que són pescadors. I jo crec que un poble que està a 10 quilòmetres de la mar i a una altitud de 400 metres que tingui una vintena de persones que se dediquen a la mar, jo crec que efectivament això mereix una investigació. I ja finalment donar les gràcies també a en Joan per haver nomenat la dona i en moltes coses que jo, la veritat és que moltes vegades m'hi sento molt tota sola en aquest món relacionat amb la pesca. Tot i que va ser el món i doncs que qui se fa molta de feina són les dones. I a Porto Cristo només queda una barca d'as menors. I vos puc dir que en els anys 70 hi havia 6 barques del vol. 6. I moltíssimes més d'as menors. Ara, desgraciadament, ja no n'hi ha cap. De fet, el punt de venda ja no és ni l'esport, van ser d'edat aquí a la bona. De manera que es Porto Cristo perquè som els enemics naturals dels manacorins, no per res més. Suposo que l'altre vos passa el mateix en Jada i en Tapera. Però jo som d'esport, mon pare va néixer en esport, el meu padrí va venir d'esport, van tenir 20 anys, per tant jo som de Porto Cristo, no som, me sap greu, però no som de Manacor. I allà el que ha passat ha estat, crec, una transformació, això ho dic i m'atreves que dir-ho i no tinc cap número per posar les meves afirmacions. Però la meva padrina
Son pa, el seu amo era armador i patró de barques del Bou, tenia dues barques, la meva padrina era patrona. I la padrina venia al peix. Un pare era patró de barques del Bou, però la mare va muntar un souvenir, va muntar una tenda de regals per als estrangers. I jo crec que aquest canvi que hi ha hagut a molts de llocs també ha fet que ponen los més dolços i a lo millor amb més efectivitat ha fet canviar una mica el manco, la fesonomia econòmica de Porta Cristo. Però com provarem, ja vos deixo amb en Pere que vos parlarà de les batxes de cada ratllada. No, perquè és molt bé. M'he mirat un poc el llibre avui al matí i coses, no sé si porta el micro, no se sent bé. Millor micro. Bé, jo, cosetes que crec que són importants, que la pesca de bou comença amb el Camagüey. El Camagüey és una barca que va fer, sempre teníem més d'un armador, però vaja, va fer Pep Fuster, escubano. Jo havia sentit xerrar molt d'escubano, però mai havia lligat, és curiós, a la família Pere Andreu. Sabia d'escubano, que havia anat a Cuba, que havia tornat, en tota una història. Bé, quan va tornar va fer el Camagüey. Camagüey és del 24, el 25, jo crec que ja era el motor, el 26. És a dir, que deia pesquiava l'emperador molt poc. Mirat, hem intentat veure amb quina barca pesqueava, probablement amb les rames que era una barca del Pollinús. Però bueno, és la primera barca que hi va haver, que la ratjava. Tot i que l'altre dia vam anar amb la Bàrbara a veure un home de la Figuera, que curiosament té una fotografia en el restaurant de l'Aran. Ara n'hi va haver una parella també més antiga que això. I bueno, i nosaltres no ens pensàvem que hi ha fotos d'aquella ratjada que hi havia l'Ara n'hi va, això quan feien el moll. Podria ser el Camagüey, però si fos així, a banda del Camagüey ja hauria pescat aquella Figuera l'Ara n'hi va, aquesta parella, perquè devia venir d'aquella Figuera i devia estar aquí un temps. Bé, com deia, Escobano era fill de Pere Andreu Fuster, que clar, per això els diuen Pere Andreu de la família. Pere Andreu Fuster era un home que dels primers que crec que anaren a viure aquella ratxada, és a dir, nucle inicial de població. I tenia un altre fill, i aquest fill, un fill d'aquest, que era en Perico Fuster, va embarcar amb Escobano i també va ser patró de barques del Bou. Concretament, l'any 56, Perico Fuster ja no me'n recorda sol que el patró amb el Rafalet i el Cap de Pere començaren a pescar la pesquera de forma en Tollamba, que duen, és a dir, la motorització 24-25, que duen és una fita important, i es començar a pescar llamba és una altra fita important. No, clar, això eren barques, aquesta rafalètica de Pere no ho sé ara de memòria, però ara havien tenint motor d'entorn de 100 cavalls. Sí, fins a buscar d'uns 600 cavalls, és que en duen pocs, perquè ara precisament la darrera barca que hi havia ara, l'Espanyol Roig, l'han venut a Marbella. Però crec que en Ramon Bondia ha comprat una altra barca. Però jo vaig pensar, perquè havia xerrat amb en Ramon dies antes i vaig dir que en Ramon ha comprat una barca de menor motor, perquè clar, un dels problemes, en Joan va explicar, però un dels problemes és el cost de combustible avui en dia. I vaig pensar, en Ramon ara l'ha comprat una barca, no. Ha comprat una barca, no molta, que m'han dit 650. Però va, no, en fi, això tu ho has explicat i tot això. Bé, el Pere Andreus i el Pere, i com deia, aquestes primeres barques van ser les que obriren la pesquera de llamba aquí, perquè a Palma ja hi havia hagut una barca que també va armar poc antes de morir un armador de Alcúdia, però també molt lligat a aquella ratjada, que era Isidoro Pons Gelat.
que jo sempre dic son pare de Jeroni i sa mare d'Escorret, sa dona d'Escorret, però no sé si eres padrí, és igual. Els casos que en Isidoro Pons també va tenir barques aquí a la ratjada i una barca emblemàtica seria l'Àguila, que li deien la Guilota, i a mitges amb una altra família important que eren els Esteve Blanco, amb el nom. Ho dic per citar tota aquesta gent. És curiós també que ens han contat amb tota la quantitat de gent que hem arribat a parlar que hi va haver un naufragi, això suposo que és ben conegut el Golea, que van barranquear, i aquest barco, un barco que fue a Marsella o a una ruta de queixes, va quedar embarranquiada i no tenia molt de mal, sembla ser, però no ho van recuperar. El cas és que Isidoro Pons va participar molt activament en la Guilota, en aquesta barca, des del Bastellet, des del Ballestan, bé, d'aquest, del Golea, i amb aquesta, el que van treure d'això, van fer la Cala Ratjada. La Cala Ratjada, i això per parlar també d'una altra cosa important, que és la construcció de barques a Cala Ratjada, que també hi va la construcció, la Cala Ratjada la feien, i segons mos contaven, i això cada un conta la història com és, en Isidoro Pons el foteren un poc els blancos i el varen deixar fora de Cala Ratjada. Tot i que, segons mos contaven, la banda d'en Isidoro Pons, del bé de fer aquesta part que van sortir del Golea i ell va quedar fora de la circulació. Això va ser l'any 42 i aquesta part la va fer mestre Miquel Rosselló Terrassa, que el pollen sigui Serrano Mantes, i aquest home havia pres l'ofici a una drassana que havien fet, una drassana d'Antoni Nadal Flaquer, no sé si ho sentit parlar d'aquest home, però aquest home l'any 27 va fer una altra barca que és interessant, perquè primer li van posar Antonio Vaquer, va tenir altres noms, després en el final va ser el Cisne, que el Cisne sí que és una barca ben coneguda, i que és una barca de l'any 82, no, que l'any 82 va anar a pescar palma, això era en Pepito Vera, perquè era el patró, i la barca, quan aquesta barca va acabar de pescar, evitaré tornar a intentar dir desballestar, o va ser desballestada, varen fer el Cisne 2, la primera barca de polièster, de casco de polièster, fins aleshores, fins aquest 86, les barques eren totes de fusta. Curiosament, la segona barca de polièster que varen fer va ser el nou Pet Domingo, que ara pues, que hi ha la ratjada, amb un altre nom, Piqueseu II. Ara que dic Piqueseu II, em fa molta de gràcia perquè aquí quan hi ha barques, la Maricita, la Balear i moltíssimes, quan fan una barca nova, normalment, a partir d'una altra, li posen segon. I que seu segon no és per això, però bueno, sí, perquè hi viu jo, no vaig a dir. Bueno, és curiós que una barca li posen primera, és a dir, la Vall de Mosa, ja han fet la nova Vall de Mosa, amb Ben Caldes, li ha posat Vall de Mosa primera, la Vicenta primera, i... Sí, però ara té, bueno, té la Rosa Santa primera. Jo què he dit? Quina he dit? La Vall de Mosa, sí, d'allà de Medina, no? Bueno, sí. És que és curiós que un puesto comences a fer una cosa i aquí tothom que fa una barca nova, et som a teu nom, li posa segona i a Menorca li posen primera, a la segona. Totes que han de tenir un nom diferent, i clar, si poses primera o segona, anem a un nom. Bueno, el cas és que... També hi ha un altre mestre d'aixa, Antoni Creus, nebot de Joan Creus, un mestre d'aixa històric de l'esport de Felanitx, que des de l'any 52 va fer feina aquí, bueno, suposo que aquest sí que és ben conegut, i per Menorca també, perquè moltes barques de Menorca venien aquí. Bueno, després hi ha una altra família que no és tant de barques d'aquella ratjada, que era, bueno, inicialment en Perico Morell, sa filla Magdalena Morell, casada amb en Sebastià Albertí, i aquest sí, després
associats amb en Blai Ferran de la Quela Figuera i avui en dia. Però això sí que és un altre, i probablement jo crec que Albertí, que van fer una societat, Albertí Mora i Sadol, se devia dir, o sigui, no sé si se devia dir perquè el fill ja... És curiós que en Pep, el fill d'en Sebastià Albertí, xerràvem ara fa poc, no fa molt, i me va dir mon pare, que el seu pare va morir els primers anys d'aquest segle, 2006 o 2007 o això, diu mon pare abans de morir me va dir, Pep, això s'acaba, has de vendre totes les barques. I així ho va fer en Pep, i potser no anava tan desencaminat, però aquí no ho va tan malament tampoc. Bé, després la família Marquant, Castos, també és un altre veig, era per anomenar totes aquestes famílies, supòsament. Allà uns altres, Pere Andreu, que són l'hereu, no? Que és una altra rama de... Sí, però crec que... Bueno, total, que jo també una barca que tenc present, que la Gallica Segunda, perquè jo sí que vaig venir diverses vegades, vaig embarcar en la Gallica Segunda. Després d'haver els primers anys 80, molt poc temps, però la vaig veure per fora de Falaní també. Però no els hi va anar bé, que volien pescar llamba per allà i la cosa no va anar bé. I ara, això sí que fa un... i vaig fer fotos, la me vaig trobar en un termoll de Palma, allà en Cerc, que supos que pot s'anirà que va, no? I la Gallica en aquest temps, en Perico Fuster era el patró, després va ser patró del pescador i van fer diverses expedicions terribles, perquè aquest patró de Bartes del Bau, un patró que coneixia molt Mallorca, les pesqueres i tal, però els atreves de Mallorca i el problema, van enviar a Huelva. I jo, per suposat, perquè jo no m'havia embarcat i això, però els altres tripulants no havien sentit parlar mai de marees i primer ja vam embarranquear per allà per riu, entrant cap a Huelva, però després havien fet de Mallorca tota una tirada i vam arribar, vam amarrar la barca i molt de vegades anar al primer restaurant que vam trobar a sopar, i quan van tornar no sabia que no era, i era que havia baixat la marea, i allà hi havia un home que va dir, si no hagués estat aquí l'hauríem trobat penjada del moll, i va mullar, però no tenien ni idea de que era, sort havien comprat un llibre de marees, que tampoc no l'enteníem com ho havien de llegir, però bé, històries de barques del moll. Lo de res, una cosa que heu xerrat de tripulacions. L'altre dia vaig anar a l'estat de Menorca, ara darrerament, i vaig anar a veure la gent allà del moll. I me vaig trobar que per ser deu una barca a la Ferran, que no m'explica com l'han deixat d'anar allà. Et sentit parlar d'això? Sí, bueno. És que no t'hi sent. Ja resulta que... totes les costes de llevant d'Espanya i les illes és un caladeu, és un sol caladeu, és un caladeu mediterrani. Llavors, canviar una barca d'un port d'aquests a un altre no se considera increment d'esforç ni res. En canvi, a nivell insular, entre les illes, sí que hi ha uns acords, un decret, que on els propis consells de cada illa tenen en aquest sentit. O sigui, és molt difícil passar una barca d'una illa a l'altra, però te ponen d'una fora, fa de demanar-te per mi, ni l'altre, ni l'altre, per mi, saps? Sí, que ja no m'ho expliqueu, perquè jo sabia molt millor. Els que ara eren tres barques, ara seran Bon Dia, deixaven la Coma en Josefina, i per tant, ja han arribat aquí a això. Però, curiosament, tots els tripulants són marroquins i senegalesos. Tot no, però un 90%. I vaig estar demanant, i efectivament, gent competent, suposat, en el certificat de competència marinera, tots els papers i com toca. I ahir ho contava a un d'Esport d'Andratx, i això no sé si és vera, però em va dir, no, era l'Esport d'Andratx, han comprat la barca. Ha comprat la barca, i és el patró. No té molt pa. Bé, és que això és una cosa que està passant i és important, i m'apareix beníssim, vull dir, no l'estic criticant, però que ha passat a altres professions.
que clar, comencen a entrar gent d'un determinat origen, no, a les nits, ni poble no, però d'Orellana a la Vieja, ja és dir, allà estan agermanats els pobles i tot, per què? Perquè ve un, dos, i poc a poc, i en esport de molt, la major part de tripulats, i sí, veure que ja tenen una part en esport d'entrats, i si és per això, segurament aquest col·lectiu anirà entrant en el món de la pesca i a lo millor serà el futur, perquè això no, no hi ha bé, no? Perquè això no, i res més, no he comptat coses totalment desconnexionades una de les altres, però bueno, altres viu explicar molt millor, molt més seriament, les coses que són.